Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Senyora Bartolomé, abans d'iniciar el debat, m'agradaria fer-li unes observacions per la forma, no? Però molt importants de la seva proposta, ja que considere que el llenguatge és sumament important i ha de ser clar per a no confondre i sobretot per a no blanquejar el sesgue de gènere que n'hi ha en la prostitució. En el segon paràgraf de la seva proposta diu de la propuesta del Partido Socialista, cuando observamos de cerca la prostitución, las personas que son prostituidas, las personas que compran sexo y las personas que hacen negocio de la prostitución, la realidad y situaciones se nos impone. Jo considero que per a no blanquejar aquest gran problema tenien que substituir persones per dones, persones que compren sexe per homes que paguen per accedir al cos d'una dona i canviar la paraula persones per sistema prostitucional i que implica sense dubtes proxenetes, puteros, bancs, advocats, metges i l'Estat també proxeneta. Sota així podem veure realment el sesgo de gènere que hi ha al sistema prostitucional. Com vostè ha dit, jo també ho recalque que al ple de juny vam debatre i vam aprovar una proposta per a caminar cap a l'abolició de la prostitució. Aquesta proposta va ser secundada per tots els grups municipals, a excepció de l'extrema dreta, i avui el Partit Socialista es presenta una moció amb una proposta molt àmplia de 10 punts a desplegar per a la consecució de l'abolicionisme. No sé si sap que el 20 de setembre el Ministeri d'Igualtat, al capdavant d'Irene Montero, va pegar un pas gegant en aquest sentit i va presentar el denominat Pla Camino. El Pla Camino optimitza totes les mesures replegades en la Llei Orgànica de Garantia Integral de Llibertat Sexual, més coneguda com Solo sí es sí, i també en el Pla Estratègic contra la trata i l'explotació sexual. El Pla Camino contempla 28 mesures que aborda 5 línies d'actuació i un pressupost de 204 milions d'euros per a desplegar fins a l'any 2026. Aquesta és la primera política pública dirigida a totes les víctimes de tràfic, d'explotació sexual i dones en context de prostitució. Aquestes mesures contemplen la inserció sociolaboral amb itineraris d'atenció integral, de programes d'accés als drets socials i econòmics com són l'habitatge, la salut i l'ocupació. I també recull les ferramentes necessàries per a desincentivar la demanda en homes i joves mitjançant campanyes en els centres educatius, en els espais públics i també en els llocs d'oci. A la qual cosa el Plan Camino recull les demandes 6 de les 10 demandes que estan en aquesta proposta, en la proposta d'acord que avui el Partit Socialista es presenta al plenari. Els punts 2, 4, 5 i els 7, 8 i 9 de les que emanen els 3 primers, doncs que serà a través de les comunitats autònomes. Per a que el nostre país comenci a formar part del món civilitzat i pugui abolir la prostitució, ens quedaria desenvolupar 3 punts. La llei de tracte, modificar la llei d'estrangeria i desenvolupar la llei integral abolicionista. Així que des d'Esquerra Unida votarem a favor i sol·licitem al Ministeri de Justícia, al Ministeri de Seguretat Social i al Ministeri d'Interior que facin la seva feina. Per cert, aquests 3 ministeris estan en el govern en mans del Partit Socialista. A nivell local, al mes del ple de juny, també vam acordar l'elaboració d'una ordenança municipal que tenia que impulsar la regidoria d'Igualtat. Així que, de nou, al mes de setembre, Esquerra Unida votem a favor i li tornem a demanar que impulse, senyora Bartolomé, des de l'àrea que vostè porta, que és Igualtat, inici els tràmits necessaris per a que compten i comptaran en les aportacions d'Esquerra Unida. Moltíssimes gràcies, senyora alcaldessa. Gràcies, senyora García.